Doble victòria honrat, amb contento i alegria, del sant que és aquest dia, de Sant Pere n'és venerat. La festa que manifesta la pelea que no es deu, darem pas a l'àngel Miquel, per Sant Miquel victòria, per entrar dins de la glòria, per baixar baix de l'infern. Dins d'aquest foc etern, entre llames i cadenes patireu terribles penes, dolors, turments i enganys. Lucifer i els seus companys, amb la seva direcció del gloriós Sant Pere, que de Ribes és patró. Companys meus, veniu aquí! Jo com a capità mano que aneu a enganyar gent que em segueixi a mi, i contra aquests d'aquí tots haurem de pelear per veure si podem alcançar una victòria completa. Amb el que us dic, esteu alerta! Alerta! Coratge i valor, Lucifer, que jo sempre seré ta guia i de la teva companyia jo mai em separaré. A prop teu sempre estaré, unida com a mestressa, i tu em daràs lliçons agradables, que jo sóc la diablesa. Oh, diable malvat, saps que Déu Totpoderós, el jutge tan rigorós, ara que et veus castigat, ara que et veus condemnat, amb tes astúcies procures enganyar ànimes pures perquè vagin a l'infern, des d'aquell Senyor etern que és destinat dels àngels i també dels tres arcàngels per salvar els cristians, perquè el cel tinguin descans i ocupin vostre lloc. Mala pàtria ballaràs i falsos seran tuns passos, que jo seguiré tuns passos per allà on aniràs. Lucifer, bon capità, cap de la nostra companyia, el que passa avui dia us he volgut explicar. És una gran locura tot el que els joves fan, a la nit de Sant Joan, cercant la bona aventura. Elles, quan són casades, tenen 15 dies bons, i al cap de 15 dies tot n'és són crits, llamps i trons. Ells, quan són casats, posen faves sota el llit. Si ensopeguen la pelada, al llit hi van de seguit. I si això els passava, sense avisar-me a mi, a l'infern de correguda aniríeu a dormir. Molt bons cabrots són aquests. Molt bons cabrots, molt bons principis tenim, que si tots ho fan com tu, no s'escaparà ningú, toca el tabal i enllestim. Lucifer, capità honrat, suplico vostra excel·lència. Faré tota diligència per complir m'ha encarregat. Aquests pares descuidats que no cuiden bé sons fills estan en uns grans perills per ser tots ells condemnats. Els fills desobedients que no creuen bé sons pares, ni les filles a ses mares patiran els 7 turments. Ah, pares que aneu de nits i doneu malexemples als infants. No s'escapareu de mes mans perquè sóc un mal esperit. Molt bons cabrots són aquests que tu m'has anomenat. Volen que sos fills vagin drets i ells caminen de costat. Lucifer, suplico llevar vides, feu que no hi hagi homicidis, ni que els homes facin morts, no matant tots amb espasa, sabre, pistola i punyal, amb la llengua dins a casa, esperant el pròxim més mal. A l'infern de correguda, quan tots aquests matadors tenen l'ànima perduda, patiran els 7 dolors. El qui no vol perdonar les injúries que ha rebut,
Ara que té el seu perdut, el paradís vol alcançar. Tots aquests que no fan el que la llei de Déu mana, a l'infern me'ls portaràs aquesta mateixa setmana. Lucifer, no sigueu estrany, que de lladres se'n diré, d'aquells que deixen diner i en volen massa de guany. A qui diner bestreu és el pobre per collir, que del raïm li va el vi 3 duros menys del preu. I si algun pobre pagès algun diner necessita, tan sols entrar a la collita li va doble l'interès. Els sabaters roben la pega, el manyant roben carbó, els fusters roben les llates, per cap d'aquests hi haurà perdó. Aquests mestres de cases que són lladres de maons, rajoles, teules i guix, i el diumenge fan remendons. I aquests pobres manobres, aquest ral que els quideu, tot això me n'és ganància i a l'infern ho trobareu. Tots aquests mestres de casa que no fan més que robar. A l'infern hi ha una caldera que mai s'ha pogut apagar. Lucifer, aquest és el meu ofici, fer que els homes tinguin vici i en siguin renegadors, cafès, tavernes i jocs. Jo molts cristians convido i entre amics d'aquests ruïdo, els que enganyo en són pocs. Llauradors i gent de gorra, gent de platja i corredors, carreters i pescadors, en tinc més que grans de sorra. Ah, donzelles que em feu vot per fer-se monges i no casar-vos. Si arrepleguéssiu un bon genot, tractaríeu d'acomodar-vos. Ah, quantes dones hi ha que s'esteu per aquests racons, que per cordar-se la cotilla necessiteu 30.000 cordons. Tant que se la voleu estrenya, que tots els cordons aneu trencant. Ja s'esguerra la cotilla, tot és guanyant-se pel marxant. Joves que quan s'abasteixen gasten un dineral, a l'infern els portaràs i allí els dominaran. Ja en sabeu vos que això és l'últim de la fila. N'he vingut en aquesta vila perquè ens segueixin la llei. De dejunis de precepte, Lucifer n'hi ha bastants. Diuen que en dejunin els frares i també els capellans. La gola balota escassa, molts se pensen morir de fam, i de peix i de viram no en queda res a la plaça. Pelacaires, esteu alerta, procureu fer caritat, trobareu el cel tancat i a l'infern la porta oberta. Tots aquests frares i capellans que diuen que són una gent tan bona, nosaltres hem de dormir sols i ells dormen amb la majordoma. Desgraciat Lucifer, quan me veig d'aquesta manera, sóc llançat de l'alta esfera, sent l'arcàngel primer. I ara que Déu verdader ja m'ha tret de sa presència, faré tota diligència per enganyar els mortals. Procureu fer força mals i jo tants enganys com podré. No t'espantis, Lucifer, que jo sempre t'ajudaré. Supèrbia cruel malvat, contra Déu no hi ha resistència, t'astúcia amb diligència, li explicaré amb brevetat. El Senyor m'ha destinat per salvar los cristians, t'uns passos seran en vans, és falsa la teva doctrina, que jo et seré la ruïna i ningú caurà en tes mans.
Com podrà Miquel negar, si el negar no és cap disculpa, si els pecats estan en culpa, Déu los ha de castigar. Els àngels quan no tingueren, sols per ells enteniment, baix del seu tron caigueren. Caigueren per desobediència, sols culpables del permís que els tragué del paradís la divina omnipotència. Caigueren per un sol pecat, a baix la llei cometeren. Jo sóc la dona primera que a l'infern va ser llançada. D'aquesta manera ja sereu els demés culpats si la justícia persevera. Si justícia divina, càstig a qui mereix, tan sols com a mi mateix, vostre pecat hi domina. Tan sols vostre pecat ha de ser tot castigat amb una pena eterna a l'infern en vostre lloc, perquè sempre heu d'estar cremant dintre aquell terrible foc. Ja que de culpa en teniu, me n'heu de pagar la pena. Feu que no hi hagi esmena, dins un foc etern s'arrepenteu. No! Doncs visca Sant Pere, nostre patró, i les santes de Mataró!